Així. Es diu Callum. I la seva funció és engegar aquest llum. I només pot tindre un intent. O no. Va més un de bo que no pas. No, potser no serà bo, però bueno. Segur que sí. Vinga, m'ho deixar, Aquest invent es diu Domiplant i el que volem aconseguir és que es regui aquella planta d'allà baix. La planta de igual. és igual. No! Doncs podríem intentar que el paper estigués... Una màquina també per tirar el paper a la paperera. Ai, tio, no. Ara es falta l'altre. Una vez! Vine a darrere. L'invent es diu Algoritmator Transfiguration i que aconseguim que aquest paper caigui a la basura. Mira. Aquest invent es diu un XP i consisteix a que passi de pàgina. Que ho d'empenya i trenca-la. Això es diu el cobres-tisores 5.000 i serveix per obrir unes tisores que hi ha allà. Jo entenc que després m'ho sé fer fa de pena. Aquest invent es diu tirar-ninot lleig i consisteix en tirar el ninot. Consisteix en petar l'ou. Era entre Jo voldria un braç articulat per donar menjar als orangutans i per netejar el nas i les dents als cocodrils. Jo vull fer-me una guitarra que no s'hagi d'afinar i que em marqui els acords que he de tocar i que faci anar els meus dits sempre allà on han d'anar. Si t'ho imagines tu pots inventar. Inventa! Inventem, inventem, el que no tinguem farem. Inventem, inventem, i el que no existeix tindrem. Jo el que vull és un parell de mans que aplaudeixin sempre allò que faig, que m'empenyin cap a l'èxit i em donin moral. He somiat unes ulleres per veure-hi a la foscor, més enllà de les 3 dimensions, i amb els propis ulls veure